Lleida. Província de Lleida. Comarca Segrià. Població 140.403 habitants. Destacat. Lleida ha experimentat una gran evolució els últims anys. És una ciutat moderna i dinàmica, tant des del punt de vista comercial com cultural i patrimonial. A més, està ben comunicada i situada en un entorn molt particular, envoltada de grans extensions de fruiters i travessada pel riu Segre. Com correspon a una ciutat de profundes arrels històriques, Lleida disposa de molts edificis interessants. El Turó de la Seu Vella, del segle XIII, o les restes de l'antiga Suda musulmana, Castell del Rei, permeten obtenir les millors vistes de la ciutat. Imprescindible. Visitar el conjunt monumental de la Seu Vella i gaudir de les panoràmiques de la ciutat que s'obtenen des del turó. Descobrir la cuina del cargol durant la celebració de l'Aplec del Cargol. Contemplar el castell dels Templers. Recórrer l'eix comercial tot passejant i contemplant els diferents edificis històrics del centre de la ciutat. Festa Major. Festes de la tardor, l'11 de maig. Hi ha l'Associació de Persones Sordes de Lleida, fundada l'any 1953.